El president Montilla s'ha reunit aquesta tarda amb els líders catalans de la UGT i comissions obreres, Josep Maria Álvarez i Joan Carles Gallego. La trobada ha servit per preparar la cimera sobre la situació econòmica que celebrarà el proper 12 de març, una iniciativa del president Montilla que reunirà els grups parlamentaris amb els signants de l'acord estratègic, el govern i els agents socials. Sobre la taula, la lluita contra la crisi i la competitivitat de l'economia catalana. Els líders sindicals han demanat unitat per pactar una declaració conjunta. Nosaltres demanem als grups parlamentaris, als partits representats al Parlament de Catalunya, que facin aquest esforç perquè crec que la ciutadania de Catalunya es mereix aquest esforç, encara que sigui a contracor, en aquests moments sortir amb un exercici d'unitat d'aquestes característiques genera confiança, ens ajuda a marcar-nos noves fites i ajuda també a que la situació en l'àmbit de l'Estat pugui tenir un mirall d'un cert consens. Són signants de l'acord estratègic el govern de la Generalitat, els sindicats UGT i comissions obreres i les patronals Foment del Treball, PIMEC i FEPIME.